Quina necessitat n'hi ha de ficar un València barra València? Què passa, que no ho entenem? Algú no entén el nom de València? Clar que sí, tot el món entén València. Tinc el palet cap amunt, cap avall, amb circunflex obert o tancat. Perquè això no és el debat. Això és el debat, o serà el debat dels lingüistes, no d'aquest Ajuntament. És que no es paguen per això. Fa unes setmanes un jove de 21 anys va morir a la porta d'aquest Ajuntament. Jo no dic que ningú dels que estem així tinguem la culpa d'això, però possiblement hauríem de dedicar molt de temps a parlar d'això i no d'aquestes coses. Possiblement hauríem de dedicar molt més de temps a parlar de com és el transport públic, que s'ha fet una porqueria, i ho estem veient este Nadal, que a parlar d'aquestes coses. Possiblement hauríem de dedicar molt més de temps a parlar de com pensen fer vostès que baixen els preus del lloguer, ja que no volen limitar-los, que vindran així a parlar de cap a on ha d'anar un accent. Que això és matèria de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Y a més, no se pueden ustedes escudar diciendo, no, es que nosotros presentamos una propuesta y a ver qué nos dice la Academia. Que ja ho ha dit, des de la seva creació. És que en el 2009 en aquest Ajuntament ja se va parlar d'això. I estan d'ahir sentada una alcaldessa del Partit Popular, Rita Barberà, tots els grups, també vostès digueren que ja estava bé, que l'accent anava com anava l'Acadèmia, i punto pelota. I això, en 2025, no té sentit. No té sentit de no ser que algú vulgui fer una cortina de fum, que és el que vostès estan fent. Per tant, jo no sé quina necessitat tenim de trencar consensos que estaven establerts. Jo no sé quina necessitat tenim de reobrir debats que estaven superats. Perquè amb tot el carinyo del món, i el tinc per a algunes de les persones que poden pensar que l'accent ha de mirar cap a un altre costat, este no és el lloc per a parlar d'això. I vostès saben que no tenen la competència. I vostès saben com acabarà tot aquest tema. I vostès saben que la llei obliga a que el nom en valencià sigui prioritari, perquè estem en València, és normal. I per tant, de què estem parlant? D'una pèrdua de temps i de diners.